Hola, bon dia. Em dic Agustí Trinitat, soc jubilat, havia treballat a Caixa d'Estalvis de Catalunya i ara soc voluntari d'Arrels, des de fa 8 anys. Vam tenir una entrevista i vaig començar de voluntari aquí al Centre Obert, que és on comencen tots els voluntaris. Però jo volia estar a suport. Suport bàsicament és acompanyar les persones que han dormit al carrer, però que ja viuen o que ja estan o compartint o viuen en un pis, no? I els acompanyes a fer un passeig, a fer una gestió, a fer un cafè, no? I és una feina que m'agrada molt fer. Quan comences a conèixer la gent de tota mena, de tota classe social, te n'adones compte que aprens moltes coses. Per un costat, jo crec que m'ha fet ser més reflexiu, més obert, en definitiva que m'ha fet créixer com a persona, no? I per aquest motiu us animo a que sigueu voluntaris d'Arrels i formareu part d'un gran equip on us sentireu molt acollits. Vinga, aviam si ens veiem aviat a Riereta. Bon dia.